I aquí jo crec que tenim una zona maquíssima, que jo crec que el Ramon té un projecte molt maco que val la pena que l'expliquem cuidado perquè està molt bé. Doncs això precisament va en aquesta línia, no? És el projecte del Bages, te'n vas cap a Terra Alta. Com bé saps, no? Perquè coneixes a la meva família, els meus orígens, que estan aquí al Bages, però en el seu moment, jo havent estudiat a França, vaig fer les pràctiques a una zona molt reputada a França que treballen amb garnatxa. Doncs allà la vaig descobrir de veritat i em vaig enamorar de la varietat garnatxa negra i garnatxa blanca, i tornat aquí doncs vaig voler tenir la garnatxa entre cella i cella, i em vaig enamorar en un moment donat de la Terra Alta, perquè doncs la garnatxa negra, però sobretot doncs la blanca, jo crec que allà té una expressió única. Garnatxa negra, garnatxa blanca s'expressa, tot i que són raïms que maduren, que després que maduren bé, sovint doncs, tenen certes graduacions més aviat altes, però vins molt frescos i sobretot, tornant amb el que comentàvem abans, molt actuals, no? Finura i elegància, i això doncs és un projecte que va començar a poc, el 2007, comprant una finca, fent un vi de garatge primer, i el 2010, havent sortit el primer vi i havent tingut un èxit, hi ha una certa rotació, veus que va en sèrio, que agrada, no només que la crítica en parla bé, sinó que te'n demanen més i més, i d'això, i va funcionant. Llavors aquí vam invertir el 2010 en un celler urbà al poble de Batea, i així doncs, per mi tanquem el que és un projecte molt sòlid, en el que apostem per una varietat molt actual i molt de futur, que és la garnatxa. Recuperem molta de la història i de la tradició que té Catalunya, i en concret que té la Terra Alta, llarga història i tradició, havent fet aquest projecte en el nucli urbà, al costat. De fet, l'accés al celler és a través d'una casa del segle XVIII, que havia estat un antic molí d'oli i també un celler, i té un accés que és preciós, és molt romàntic. El celler, això sí, ben modern i ben actual, i amb això això ens permet explicar el que és tot aquest paisatge de valls, de fous, que una fou és un barranc, no? Que és on estan les vinyes plantades allà a la Terra Alta.